Hem vingut a omplir els carrers per a buidar les presons. Així que, Arnaldo, Arnaldo, benvingut a la tribu. No sé què ser, així ha segut encara esperant-te amb l'anell dels nous. He imaginat la teua pell completa com un mapa estès sobre el meu mar. No hi ha del mar si no ets amb mi. Acaronant-me, potser besant-me i tota plena jo. L'última ràtzia ens va donar la flama per encendre torxes al camí. Sempre present et tinc en els meus llavis, que tu escoltes com la teua veu. No hi ha del mar si no ets amb mi. Acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. Bona nit a totes i a tots. Gràcies per ser i per voler ser-hi, a tots els amics i companys i companyes. Un primer agraïment també a tots els companys i companyes que fan possible avui aquest acte des de la militància activa, des de la generositat i des de l'esperança també d'un futur diferent. En Joan i jo sortim molt breument només per intentar reparar una injustícia que ha durat molts anys.
ha durat 6 anys i mig. Sabeu que a mitjans de febrer, fa molts pocs mesos, després de 6 anys esperant que ens concedissin una visita, vam poder visitar Arnaldo Otegi allà on no corresponia, amb un vidre gruixudíssim, amb una visita intervinguda a les comunicacions entre les reixes de la presó i els murs també de la vergonya que significa la dispersió penitenciària. Hi ha un poeta basc, que és José Basarrenaguidia, que diu «Zuen eskatasuna behar dugu, libre gaudenok, libreak izateko». Necessitàvem la teva llibertat per saber que la llibertat encara és possible. Aquell dia no vam poder fer ni dir el que avui, ara i aquí, als nostres països catalans, us dirà l'estimat Jordana. Salut, companyes i companys, de fet, quatre paraules només. L'abraçada que no li vam poder fer a l'Arnaldo, perquè el tenien segrestat, avui no li farem pas al David i jo, només li farem tots vosaltres. De fet, és tota la bona gent de Catalunya que el vol abraçar, perquè li volem dir que no defalleixi, que segueixi compromès amb la pau, amb la reconciliació de tots els cors, amb l'assumpció per part de tothom de totes les responsabilitats i sobretot, per les llibertats de la nostra estimada Euskal Herria. De manera que amb la llengua que nosaltres també sentim com a nostra, li diem bon dia Torri, Otegi, au per Arnaldo, ets a Catalunya, benvingut a casa nostra, que és la teva. Internacional Esquerrer per les minories ètniques i les nacions, més conegut com el CIEME. Una organització que encara en Franco viu va començar a explicar la diversitat. Sempre des de la defensa dels drets col·lectius a favor d'una entesa entre els pobles i les persones. Fa 42 anys que el CIEME continua defensant els mateixos valors, uns valors que sota l'estel de la solidaritat, que com explica el cartell que hi ha aquí al meu darrere, que és la tendresa dels pobles, és el fil conductor de tot aquest acte i de tot un país compromès amb uns valors que s'han de defensar a les èpoques bones i amb les dolentes. Uns valors que cal defensar quan el principi de solidaritat està sent segmentat entre els de casa i els de fora, entre l'Europa real i l'Europa imaginada per als estats. I ha estat aquesta entitat la que avui ha volgut acollir un acte d'homenatge, però també un acte de justícia. Justícia amb aquells que des d'Euskal Herria han defensat la llibertat, estan defensant la pau i defensen els drets dels pobles. I és per aquesta raó que hem volgut fer aquesta proposta. Una proposta que és un diàleg entre els països catalans i Euskal Herria, però sobretot és un reconeixement a que tots els pobles tenen dret a la llibertat. Moltes gràcies i us vull presentar el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, en Jaume Sens. Gràcies, David. Gràcies, sincerament, per la invitació. Avui estem aquí amb el Gerardo i la Laia per recordar que Barcelona és una ciutat de diàleg i de pau. Per recordar que Barcelona és una ciutat on la gent va sortir
Avino a la guerra de forma massiva, on la gent va sortir a exigir respecte al 15M i a exigir respecte als 11 de setembre. És una ciutat orgullosa de la seva memòria, de resistències i de lluites, de defensa, de la llibertat, de la igualtat, de la dignitat. Per això té sentit que avui es faci aquest acte aquí. Avui estem aquí per expressar la nostra solidaritat, el nostre reconeixement a totes aquelles persones com l'Arnaldo Otegi que defensen aquests objectius de pau, de democràcia, de fi de la violència. Aquelles persones que s'han arriscat sense esperar res a canvi, que han arriscat la seva llibertat, que han obert camí, que han obert portes d'esperança, que han fet passes i gestos valents que altres han seguit com a exemple. Per això els hem de reconèixer. Hem de ser conscients que si avui l'esquerra abertzale ha triat, ha apostat per la via política és gràcies a persones com Arnaldo Otegi. Si avui l'esquerra abertzale ha apostat clarament pel reconeixement, per la rehabilitació de les víctimes, de totes les víctimes, és gràcies. És gràcies a persones com Arnaldo Otegi. Si avui les armes han callat i aquells que les utilitzaven han començat a reconèixer el dolor provocat, és gràcies. És gràcies a persones com Arnaldo Otegi. I si demà, en el futur, i esperem que sigui així, Euskadi, el País Basc, exerceix el seu dret a la determinació en pau i sense violència, serà gràcies a persones com Arnaldo Otegi. Hi ha gent que ens ha criticat estar avui aquí, que ens ha apuntat amb el seu dit acusador, a la gent de l'Ajuntament, com a la gent del Parlament. Hi ha gent que diu que és un acte indigne, que és una vergonya, que ens hauríem d'avergonyir d'estar aquí. Són els mateixos els que volen que avui no prengui la paraula Arnaldo Otegi. Són els mateixos que ens voldrien a nosaltres callats, que ens voldrien impotents, resignats, a casa, amordaçats per les seves lleis com la llei Mordassa o els seus codis penals. Són els mateixos que encara no han rebutjat els crims del franquisme impunes. Són els mateixos que no han rendit comptes del passat franquista. Són els mateixos que volen expulsar del camp polític amb els seus adversaris polítics, que volen utilitzar el dolor de les víctimes per treure rèdit electoral. Són els mateixos que volen utilitzar els tribunals de justícia en benefici propi, que volen utilitzar els tribunals per posar-los al servei de la política, de la venjança, perquè hi hagin condemnes vergonyoses com la d'Arnaldo Otegi, i que volen després, com en el seu cas, fer-li complir la condemna íntegra, mentre en canvi defensen els indults dels policies, dels polítics, dels banquers corruptes. Això és una indignitat, aquesta vol la justícia, aquesta vol la vara de Madrid. Nosaltres estem avui aquí perquè no podem quedar-nos de braços creuats, perquè no podem mirar a una altra banda. Això no va d'independentistes i de no independentistes, això va de demòcrates. Nosaltres podem tenir, entre molts dels que estem aquí, diferències polítiques, les tenim, defensem diferents projectes polítics, però és una qüestió de dignitat i de coherència expressar la solidaritat davant de situacions d'injustícia. Hem d'estar al costat de les víctimes, encara que no tinguin les nostres mateixes idees, siguin quines siguin les víctimes, també les víctimes d'Hipercor aquí al costat. Hem de portar el record, la memòria d'aquestes víctimes també en el nostre interior. I hem de tenir consciència que una injustícia comesa contra un és una amenaça contra tots.
Per això estem avui aquí. És el temps, i acabo, és el temps de mirar el futur de cara. És el temps de crear ponts, bronts d'esperança, ponts de diàleg, de paraules on abans hi havia odi, hi havia resignació, hi havia incomprensió, hi havia silenci. Tenim un somni, i és un somni que ens involucra a nosaltres, els barcelonins i barcelonines i els catalans, i creiem que hem de jugar un rol important, no només Barcelona com a capital del país, sinó tot el país sencer, perquè nosaltres també hem patit el conflicte basc. Nosaltres tenim un deure, una obligació de ser punta de llança per trobar aquests escenaris de justícia, aquests escenaris de pau. I hem d'aconseguir fer un somni realitat. Com deia Lluís Llach, acabo amb la seva cita, que no ens abrateixin el somni, encara que el temps, el present, sigui difícil i esquerp. Necessitem fer aquest somni una pau duradera al País Basc, fer-lo realitat, i necessitem a persones com Arnaldo Otegi per fer-lo realitat. Moltes gràcies. I tothom ens va aplaudir. I hi ha un moment que el Siemens va explicar que Europa era diversa i vam crear una organització que era la Conseu per explicar als pobles d'Europa i tothom ens va aplaudir. Va haver-hi un moment que el Siemens i moltes ONGs es van blocar per acollir refugiats de Bòsnia i tothom ens va aplaudir. Va haver-hi un moment que el Siemens va proposar crear amb moltes entitats la plataforma per al dret a decidir i tothom ens va aplaudir. Va haver-hi un moment però que el Siemens va acollir moltes persones que es van solidaritzar amb Arnaldo Otegi i no tothom ens va aplaudir. És bo recordar-ho. No tothom ens va aplaudir. Ara, avui, us vull presentar dues persones que es van comprometre quan això no era gaire popular, quan això era vilipendiat. Dues persones que han estat compromeses amb la justícia, amb els drets humans i amb la pau. Són dos juristes, amics del Siemens, amics de l'Arnaldo Otegi i, com nosaltres, amics de la llibertat. Demano que pugin aquí la Gemma Calvet i l'August Gil Matamala. La condemna que li havien imposat els tribunals espanyols com una aberració jurídica i un monumental escàndol polític. Tinc ara l'honor i la immensa satisfacció de poder participar novament en aquest acte en què donem la benvinguda a Arnaldo Otegi ja en llibertat. Ara bé, la satisfacció que sentim per tenir entre nosaltres l'Arnaldo havent recuperat les seves reincorporat a la vida pública no ens ha de fer oblidar que per arribar fins aquí ha tingut que complir fins a l'últim dia una condemna de 6 mesos i mig d'empresonament per una sentència injusta que prescindint de qualsevol lògica jurídica, no és altra cosa que l'expressió de la voluntat de l'Estat d'eliminar un enemic polític a costa, encara que sigui a costa de suprimir les fronteres entre la dissidència política i el terrorisme, entre
l'innocent i el culpable. El cas Otegi és un exemple de llibre del que anomenem el dret penal de l'enemic, regit per normes excepcionals i dins del qual el procés judicial no és s'entén com un acte de guerra més destinat a castigar l'adversari, no tant per allò com en aquest cas, per allò que els fets concrets que se li atribueixen, que en aquest cas són activitats estrictament polítiques i pacífiques, sinó per ser Otegi qui és i per ser el que representa. No és aquest el moment ni disposo de temps per fer una anàlisi crítica exhaustiva de la condemna imposada a Otegi, cosa que d'altra banda ja han fet veus més autoritzades. Però com a jurista no puc deixar de denunciar que va ser condemnat, en primer lloc, que va ser condemnat per un delicte de pertinença a organització terrorista, quan en lloc dels 144 folis de la sentència ja es troba, no apareix la més mínima imputació d'actes de violència, ni consta en cap moment en els fets provats d'aquesta mateixa sentència la seva incorporació a la estructura orgànica d'ETA. Així mateix, en segon lloc, he de denunciar que va ser condemnat per un tribunal especial presidit per una magistrada recusada que havia d'haver necessàriament estat apartada d'aquest judici a la vista de la seva manifesta i provada animadversió contra l'acusat. I finalment, denunciar que les úniques proves de càrrec en què es va fonamentar la sentència van ser uns informes judicials totalment tendenciosos i que no resisteixen a la més mínima lectura crítica, elaborats per uns suposats i anònims experts dels serveis d'informació de la Guàrdia Civil, que als quals se'ls va donar valor probatori sota la denominació de proves pericials d'intel·ligència, malgrat no tenir cap encaix en cap dels elements dels mitjans de prova admesos per la llei. Arnaldo Otegi ha recuperat la llibertat, però encara queden desenes i desenes d'homes i dones ciutadans d'Euskal Herria els quals estan condemnats, han estat condemnats en aplicació dels mateixos criteris repressius per activitats estrictament polítiques i els quals hem de reivindicar com a presos polítics, malgrat això disgusti algun ministre de l'Interior. Sis anys després del cessament total de la violència armada al País Basc, encara segueixen iniciant-se, instruint-se noves causes judicials per fets relacionats amb el conflicte i a dotzenes de condemnats per activitats armades se'ls continua aplicant en el compliment de la condemna condicions excepcionals i duríssimes en clara i flagrant violació de la pròpia llei, de la pròpia legalitat penitenciària espanyola. Per acabar, hem de continuar denunciant la persistència d'aquest acarnissament repressiu del qual Arnaldo Otegi és la prova i la víctima més evident. Paradoxalment, Arnaldo Otegi ha pagat amb anys de presó el seu paper determinant en la secessió, en la fi de la violència d'ETA. Però la maquinària repressiva de l'Estat no sembla haver quedat satisfeta. Fracassats els intents d'il·legalització de Bildu i Sordo, sembla ser
intentarà ara impedir la candidatura d'Arnaldo a les pròximes eleccions basques, al·legant una inexistent inhabilitació judicial. Aquesta nova mostra de violència institucional, si es confirma, serà una prova més que els nostàlgics de la lluita antiterrorista presents en la judicatura i en les instàncies polítiques de l'Estat segueixen disposats a fer tot el que calgui per posar impediments, per posar traves, per obstaculitzar la definitiva pacificació del País Basc, pacificació, d'altra banda, que no significa únicament absència de violència, sinó que exigeix la plena normalització democràtica i el respecte als drets fonamentals de la persona. Moltes gràcies. Susan Sontag va llançar unes preguntes i les farem en castellà perquè ho entengui tothom. ¿Qué queremos decir con la palabra paz? ¿Queremos decir ausencia de conflicto? ¿Queremos decir un olvido? ¿Queremos decir perdón? ¿O queremos decir un hastío, un agotamiento, un vaciamiento de rencor? Me parece, dijo Susan Sontag, que la mayoría de las personas quieren decir victoria con paz, la victoria de su bando. Esto es lo que paz significa para ellas, mientras que para los otros significa derrota. Alguns de nosaltres, molts dels que esteu aquí, els darrers anys ens hem compromès amb el procés de pau al País Basc, especialment des de Catalunya, i ho hem fet des del rebuig més absolut a la violència. Avui especialment vull recordar dues persones de qui jo personalment vaig aprendre molt, el professor Tomàs Valiente i l'Ernest Lluc. La pau per nosaltres és l'absència de violència i de coacció. La pau és l'eina per poder defensar les idees de llibertat d'un poble sense cap por. La pau són els drets humans i la dignitat. Arnaldo Otegi, des de l'any 2005, va traçar clarament un camí de pau en un llibre de causes i raons en el seu llibre Mañana Euskal Herria, un tractat de la transició i un tractat del dret a decidir. I aquell llibre va ser una gran amenaça per l'Estat. I ha pagat. Està pagant per això. L'Estat espanyol no ha obert cap porta a la negociació perquè el rebuig a afrontar la democràcia del dret a decidir, la sobirania dels pobles, és per ell el risc més gran, més fins i tot sembla el de la violència. I els fa por el lideratge d'Arnaldo Otegi, perquè el procés de pau s'ha sustentat en la gran determinació de la seva posició política i l'han enfortit al llarg d'aquests anys iniciatives com les dones del SAC, transversals, plurals, com Premis Nobel de la Pau, com Brian Curry, com Locarri, com molta mobilització social i la mateixa implicació del propi Parlament de Catalunya. S'ha fet molta feina. La porta segueix tancada. Arnaldo Otegi és un home de pau. Té talla d'estadista i creu en les noves esquerres. Els que defensem una sortida política al conflicte basc ho seguirem fent, perquè creiem en el progrés, creiem en la complexitat de l'evolució de l'Estat espanyol, un estat a qui Nacions Unides encara avui li exigeix l'abolició de la llei d'amnistia i la recuperació i l'identificació dels milers de cossos víctimes del franquisme que estan enterrats a les fosses. Els estats imperials es mouen còmodes en el terreny de les ombres de la repressió i de la doble moral democràtica. Ho sabem prou bé. Un exemple molt contemporani és la decadència ara d'Europa amb la tragèdia dels refugiats. Però nosaltres, la ciutadania, seguirem creient que, malgrat tot, el curs dels esdeveniments de la història està a les nostres mans i ho farem possible. I aquesta invocació a l'optimisme ha estat l'autèntic motor, crec, d'Arnaldo Otegi, obrint-nos pas cap a la llibertat i des de les nostres pròpies contradiccions. Moltes gràcies.
humanitat i que lluitem per la pau i la llibertat. Mereixeu totes. Una cançó per a fer camí. Vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a l'estiu. Anirem lluny sense recança. D'allà caurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança. I serem lluny, serem tarda. Com que no m'he preparat res, començo jo. Vinc del Parlament cansat, fins i tot una mica fastiguejat, però venint cap aquí deia que he tingut el privilegi de viure ja amb 68 anys moltes coses. Això la Gabriela, sempre és així. És de la CUP, sabeu. Venien cap aquí amb el cotxe junts i pensava en l'immens privilegi, malgrat els molts patiments, de viure 68 anys i haver viscut tantes coses diferents, diverses.
I avui, en canvi, m'agradaria parlar del futur en el sentit de que rebem segurament l'home que està destinat a liderar la nova esquerra independentista que s'està configurant en el País Basc. I el rebem aquí a Barcelona amb ganes de dir-li que molta sort, que els seus paràmetres democràtics avui en dia són un llenguatge fantàstic, que l'acompanyem i que des de l'experiència del nostre procés l'animem a ajuntar-se en el camí dels pobles que volen ser lliures ara, en el segle XXI. No pensant en el passat i les rancúnies del passat, sinó liderant un futur que ens espera, i aquest és el futur és el que ens guia. No volem ja més lluitar, ara m'estic enredant, però és igual, no volem lluitar més amb paràmetres del que vam ser o d'on venim, tot això compta. Però el que més compta a partir d'ara és el que volem ser en el futur. L'esperança de poder fer països nous, millors, amb societats més justes. Això és el que ens porta. I ell és un dels encarregats de portar Euskadi per aquest camí. Benvingut i gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Els que estimeu el País Basc i estimeu el país com que estimeu la seva gent, la seva cultura i el seu paisatge, a vegades ho hem passat malament. Quan hi anàvem, en tornàvem un grapat d'il·lusions i esperances. Però sempre, sempre, arribava el moment en què el record es tornava agre, complicat, feixuc i aclaparat. Per exemple, quan et venia al cap una conversa distesa amb una persona estimada i de sobte descobries que tenia un fill a la presó. O quan recordaves una amiga que et deia que durant molts anys sortia de nit en altres pobles perquè el seu, des que va decidir manifestar-se en contra de la violència, molts li van fer el buit i jo directament la van menysprear. O et venia al cap una sobretaula intensa pel que fa al debat i en aixecar-te algú deia que aquí seia al teu costat acabava de sortir la presó després de 20 anys. O coneixies una dona gran, discreta i menuda i després sabies que li havien arrabassat el fill, que quasi cap veí li va dir gairebé res i que, en canvi, es trobava la fotografia de qui el va matar a la façana del poble. O quan a les notícies veies que havien tancat un diari, que havien perseguit una entitat, o que un amic activament compromès amb la pau havia estat detingut acusat de terrorisme. Podem passar d'alguns fets concrets a algunes xifres globals. 829 morts i 2.600 ferits per ETA i grups similars a ETA. 74 morts i 330 ferits pel GAL i grups d'extrema dreta. 100 morts i 600 ferits per actuacions policials. I podríem continuar. Torturats, extorsionats, perseguits, empresonats, amenaçats, exiliats, etc. Sí, el País Basc s'ha patit molt, massa. Mai s'haguessin hagut de produir aquests patiments. I cal treballar activament per curar les ferides del passat i per construir un futur on aquestes violències i vulneracions ja no tinguin cap més espai, possibilitat o comprensió. Fa molts anys alguns deien que per posar la fi a la violència calia que l'esquerra basale s'autodeterminés, digués prou a la lluita armada i passés a liderar en clau civil i política un procés. Això ha passat. I des del treball per la pau i els drets humans cal dir dues coses a l'escala Berzale i a la pau. La primera, gràcies per haver fet possible un procés de transició que no ha estat fàcil i per això cal agrair-lo. La segona, queda molt per fer, cap al passat, ajudant a curar les ferides que s'han generat, i cap al futur, prevenint tota opció de repetir el que ha passat. Un projecte d'alliberament i d'eixamplement de drets no pot construir-se en violència, que sempre suposa limitació de drets i llibertats. Per tant, continuem sent valents fins on cal. I un punt final. Cal treballar per fer possible que bona part del sistema polític, governamental, judicial i mediàtic de l'Estat deixi d'escriure un llibre tristament inèdit, el manual de com no s'ha de resoldre un conflicte.
Portem moltíssimes edicions, moltíssimes versions i moltíssimes adaptacions d'aquest manual. Un manual que fa exactament el contrari del que s'hauria de fer per afavorir la solució pacífica al conflicte. Que deixin aquestes lectures i que en facin d'altres, existents i contrastades, que ajudin a superar definitivament el conflicte i a deixar enrere per sempre l'espai de les violències i de les vulneracions de tots els drets humans. Els que estimem el País Basc i la seva gent ho agrairem. Molt. Gràcies. Bona tarda. Us miro, us veig, us conec a molts i a moltes i veig que hi ha un conjunt de persones amb principis, amb molts principis. Però els principis estan, precisament, per fer-los servir, per fer-los evidents, per fer-los servir, sobretot, en els moments difícils. I hem tingut tantes oportunitats, tantíssimes oportunitats al llarg d'aquests anys de demostrar que eren persones de principis, tot i que eren poquets. Eren persones de principis quan van voler entomar des del tancament de Conquerià fins a la legalització de l'esquerra Berchale. Tenien principis quan estàvem en contra de la persecució de la dissidència a Euskadi. Estàvem i teníem principis quan denunciàvem la dispersió dels presos i les preses. Estàvem i teníem principis i els demostràvem quan no siguem gaires ens atrevíem a sortir al carrer, a organitzar-nos i a parlar de llibertat per al País Basc. I hem estat des de fa anys amb el País Basc, ho sabeu. I possiblement hauríem d'anar més enrere, fins i tot el 2007. Us en recordeu del 2007? Quan es va troncar el procés de pau. Era un moment que hi calia ser-hi, i calia ser-hi més que mai. Tampoc érem tants, ni tantes, i hi vam ser-hi. I hi vam ser-hi perquè volíem defensar un procés de pau i de renovació democràtica, perquè creiem i creurem en la força de la pau, que no és més que la justícia i la llibertat. I anem més enrere encara, en el temps. Anem quan va saltar pels aires la treva de l'Isarra en 1998. Llavors, quan ningú donava ni un duro per apostar pel procés de pau al País Basc, quan poca gent s'atrevia a continuar defensant des de Catalunya, des de diferents plataformes de la pau, la democràcia austral, la llibertat otèquica, etc., vam enfrontar aquells temps durs, aquells temps de tortura, de violència, de repressió, de detinguts, d'un munt de registres a les seus de les organitzacions del País Basc. I vam estar amb l'Arnaldo, perquè ell va dir res frenarà la pau. I vam dir, d'acord, seguim. Estem d'acord, res frenarà la pau. I vam continuar apostant per la raó, per la força de la raó, en lloc de la raó de la força, que era el que es deia des de l'estat espanyol, des de les ments tancades amb els vells esquemes reaccionaris, des de les ments conservadores que no entenien, que no entenen encara què vol dir llibertat, què vol dir justícia, què vol dir un poble lliure. I sí, ens van titllar no de revolucionaris, no d'extremistes, no. Nos llamaron tontos útiles. Érem els tontos i les tontes, una servidora és tonta, érem els tontos i les tontes útils que continuàvem creient i pensant que al País Basc podia haver-hi un real i profund procés de pau. Ens van tirar de tontos útils, simplement perquè volíem encendre alguna llum dintre de la foscor d'aquell terrible moment. I vam començar a ser més. I el poble català va demostrar el que hem demostrat altres vegades, que som un país de pau i un país de treva. I que hem fet el que hem pogut i fem el que podem per transformar aquell conflicte, dolorosíssim, amb el seu mapa inacabat de sofriments i contribuir a obrir un nou espai, un nou temps polític i social d'esperança, de molta esperança. Catalunya, nosaltres, el poble, una part important del poble català, d'una manera constant, massiva,
pacífica. Hem manifestat el nostre rebuig continu a les guerres, a les guerres d'Iraq, de Síria, d'Afganistan, de Somàlia, de Sudan, a la guerra i a les guerres, a les ocupacions militars de pobles lliures, de pobles sobirans, als conflictes generadors de dolor i generadors de milers i milers d'éssers humans que busquen refugi. Hem estat, som un poble que hem demostrat la nostra fermesa contra l'armamentisme assassí, contra els blocs militars, contra la violència. I hem omplert també els carrers, els hem omplert, amb centenars de milers de persones, una i altra vegada, incansablement, i ho tornarem a fer, exigint llibertat, exigint sobirania per Catalunya, sobirania pel nostre poble, exigint, com s'ha exigit al País Basc, una independència que porti a la conformació d'un nou país, d'aquesta república catalana que desitgem, que construirem i que no construirem sols ni soles, perquè ho farem en un camí que ho farem junt amb altres pobles d'Espanya, amb altres pobles haguts sotmesos per l'estat espanyol, que busquem aquesta independència, aquesta sobirania i aquesta llibertat. Avui la nostra història de lluita, de resistència, ens torna a juntar, ens continua juntant amb la lluita del poble basc. I avui podem dir que sí, que hi ha nous vents de pau i nous vents de llibertat. Però que res ens ha estat regalat. Tot ens ho hem guanyat a pols. Tot ens ho hem guanyat a pols. Tot ens ho guanyarem a pols. Perquè tornarem als carrers, tornarem a demostrar qui som, tornarem a exigir, continuarem demanant i continuarem aprofundint aquest camí de sobirania pel que ja hem començat. I per acabar, sí, vents de pau i vents de llibertat, amb tota la gamma de color de verd, amb tota la gamma de color de verd. Volem un País Basc lliure i solidari, com volem que sigui el nostre, perquè sí, perquè s'ha dit, és molt bé, que la solidaritat continua sent i és la tendresa dels pobles, però nosaltres creiem que la solidaritat és revolucionàriament tendra. Gràcies, Arnoldo, gràcies per tot. Estem amb tu, ja camí per la pau, construirem la pau, construirem la llibertat, anem a la independència. Gràcies. Hem intentat definir la llibertat que no és nostra, sinó que és tota vostra. La llibertat. La llibertat és un estat permanent, sense fronteres. És oferir amor clandestí com una droga, a plena llum del dia. És no claudicar l'intent. És sincerar-te. La llibertat. És conviure amb el desordre del desig i no justificar-te. És blasfemar i fugir dels visionaris. És condemnar-te a l'oblit dels capatassos. És dignificar mots com subversió, independència, autoorganització, la llibertat. És desmitificar i fer caure totes, totes les estàtues. És suprimir definitivament la falsa amistat, amb traïdoria, és profanar la voluntat de control del misticisme, és abolir el pecat
la mala consciència, els remordiments de la moral perversa que t'han inculcat en escoles tenebroses, com palaus, com presons, amb patis enormes, on només podies donar voltes de llibertat. La llibertat és senzillament desobeir. Sense por, amb coratge i amb fotre-te'n dels legisladors de les injustícies i les seves condemnes i les seves amenaces i tots els seus fracassos. La llibertat és una dumba ballant al voltant d'una foguera i l'última quimera fent de bandera al final de les utopies completes, de les utopies legalitzades, de les cançons que han deixat de presumir, de les cançons que han deixat de ser himne, mentre l'últim ideari ens escalfa els peus i ens ajuda a fer el sopar. La llibertat és treballar poc, molt poc, i llegir molt, i deixar el llibre sempre que puguis, és suprimir el prefix de la paraula sexual, és estimar, és estimar, és estimar, i punt, és descobrir el plaer i potenciar-lo. És emancipar-te del tedi, és la vida juvenera, creativa, la pervivència dels dubtes, l'abolició de totes, totes les condemnes, i tu? I tu? De quin color dius que ets? De la llibertat. No sentiu els vents de la llibertat que estan venint? L'olivera, hi ha un riu d'haver, unes galtes con un terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes, hi ha un canyar sobre els estats i un mural de fulles seques ha nombrat un taronger. Al país de l'olivera, al país de l'olivera, hi ha polsim de fruites velles, bicicletes entre seques, arracades de cireres, al país de les teulades, hi ha besos d'aigua llimó, arrapades a les cames, barotets a dins del cor, al país que dorm a l'era. Al país que dorm a l'era. Al país de la infantesa, il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles, al país que llora i llore, i guardem tresors secrets, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd.
al país de Rialles. País de la infantesa, ilusions a les palpetes, són mis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles. El país que jo m'estime, i guardé un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. Al país dels carrers, dels xiquets que juguen a les places, al país de cada dia, enviar-te als ulls amb il·lusió, al país de dir-te tot el que sé, al país de perdre la por, de construir l'esperança, al país de dir-te estime, estimo, estimo. Des del record, en Ferran Blasi, activista de Gràcia, que hauria d'estar aquí, i de fet, està aquí, en els nostres punts, dibuix, que efectivament és temps de pau, som vents de llibertat, és l'hora del país de l'Olivera, i des d'Euskal Herria, al País Basc, és l'hora de la força de la pau. A totes i tots vosaltres, lliure i al carrer, després de 6 anys i mig d'injusta presó, Arnaldo Otegi Mondragón. Ongi etorri als Països Catalans. Visca la terra i visca com les joves. Ya sé que hay refranes que dicen que detrás de todo gran hombre hay una gran mujer, y a mí siempre me ha gustado más esa otra versión que dice que detrás de, un gran hombre hay una mujer absolutamente sorprendida. Y yo soy partidario más de esa versión del refrán o del dicho. En primer lugar, quiero decir que desde que salí de la cárcel, soy un habitual de las entradas y las salidas a la cárcel, quiero decir que llevo una vida ciertamente interesante. Estuve en la mitad de Europa negociando con el gobierno español y a las pocas semanas estaba en una cárcel. Hace escasamente 3 meses estaba en la cárcel de Logroño y después he estado hablando en el Parlamento inglés, en el Parlamento europeo, he hablado hoy en el Parlamento de Cataluña y ahora estoy hablando aquí delante de todas y todas vosotras. Quiero deciros también que no es mérito mío, sino que es mérito exclusivo del gobierno español. Tal, quiero agradecerle la vida interesante que llevo. En el capítulo de los agradecimientos, sí quiero agradecer a Ciemen, a todos y todas aquellos que habéis contribuido y habéis colaborado en la campaña del Friotegi, que espero que pronto se convierta en la campaña por la libertad de todos los presos políticos vascos. Estoy absolutamente seguro de que será así. Hemos estado dando pasos para que eso fuera realmente así y creo que lo vamos a conseguir. Por lo tanto, yo tenía una deuda con los países, tenía una deuda con Cataluña, tenía una deuda con todos y todas vosotros, porque he sentido vuestro ánimo, vuestro calor, vuestra solidaridad dentro de la prisión de Logroño y de las prisiones que he estado en el Estado español. Yo sé que hay gente que entiende que uno viene a la vida a acumular riquezas, a acumular fama, a participar de la hoguera de las vanidades. Habemos otras y otros que somos un poco distintos y distintas, que somos raros, somos felices luchando, lo
lo hacemos de manera alegre, lo hacemos sonriendo, por encima de todas las dificultades. Yo soy un fan de Pepe Mujica, expresidente uruguayo. Creo sinceramente que los seres humanos venimos al mundo a ser felices. Y lo que quiero manifestar con esto es que nosotros nos sentimos felices en la lucha y que solo hay un pago que realmente nos reconforta, que es el cariño popular. No hay dinero, no hay riquezas, no hay ningún tipo de beneficio material superior al cariño popular y a la conciencia tranquila de que uno sabe que está haciendo lo que su pueblo le exige y a que uno sigue haciendo el trabajo político que su pueblo merece. Y por lo tanto yo me siento absolutamente feliz de todo lo que he hecho por encima de todo lo que he tenido que pagar. El cariño popular no se puede comprar. En segundo lugar, quiero agradecer también a todos los que estáis aquí presentes y a todos los que participáis del proceso que habéis puesto en marcha en este país, la verdadera lección que nos estáis dando a todos y todas. Yo creo que se puede decir con serenidad, pero también con cierto rigor, que hoy en día Cataluña, que hoy en día países, en este caso Cataluña, está poniendo en marcha un proceso que es vanguardia en Europa de los procesos de recuperación de la soberanía, de los procesos de recuperación de un Estado. Y tengo la impresión de que estamos en un proceso que es absolutamente irreversible. Lo quiero agradecer de corazón. Ya sabéis que durante muchas décadas a los vascos y las vascas, desde Irlanda, desde Córcega, desde Cataluña, desde otros lugares y latitudes geográficas, siempre se nos decía que seríamos los vascos y las vascas los primeros en acceder a un estado de independencia. Bueno, realmente lo que tiene y lo que parece ser es que de momento vamos los últimos. Lo cual es motivo de preocupación para nosotros y vosotras, pero también es motivo de alegría por todos vosotros y vosotras que vais por delante, porque en definitiva lo que os quiero transmitir es que la lección que nos estáis dando nos está enseñando a aprender y a ser mejores, que la lección que nos estáis dando nos hace sentir vuestro proceso como un proceso propio, porque aquí no está en juego solo lo que pueda ocurrir con Cataluña, aquí está en juego la libertad de todos los pueblos del Estado español, y por lo tanto eso es un agradecimiento que quiero hacerlo de absoluto corazón y con absoluto convencimiento. Vuestra lucha por la recuperación de la soberanía es nuestra lucha, y además esta lucha está demostrando que en el seno de Europa, en el corazón de esta Europa, que tampoco nos gusta, pero en la que estamos, es posible construir mecanismos y dinámicas de carácter democrático y pacífico que pueden articular grandes mayorías populares, y yo creo que esas mayorías populares son, y lo digo con absoluta certeza, son imparables. Por eso quiero decir que en la mitad de esta vorágine en la que yo me encuentro, apenas salido 3 meses desde la cárcel, he sabido que ha habido incluso alguna concentración de algunos elementos fascistas en Barcelona. Lo que os quiero decir y pedir es una cosa: 1, no perdáis nunca la sonrisa; 2, no dejéis nunca de luchar; y 3, tener siempre claro que no va a haber fascistas en el mundo que van a parar a nuestros países ni a nuestros países. Que mi visita es una excusa para esas manifestaciones. Lo que realmente les está molestando en Cataluña es que ha habido un pueblo que ha llegado a una decisión y a una conclusión, que ha tomado una determinación y que ha decidido poner en marcha un proceso de liberación nacional, un proceso de recuperación de la independencia. Por lo tanto, eso es lo que realmente les molesta. Y con esto quiero acabar, porque tampoco quiero darles muchos minutos en mi intervención, para seguir insistiendo en una cosa que me parece fundamental. No se puede ser demócrata sin ser antifascista. Ni aquí ni en un lugar. Ahora os voy a hablar un poco de mi país, de cómo están las cosas en nuestro país. Sabéis que yo llevo insistiendo hace años en la tesis de que cuando se habla de proceso de paz, es difícilmente defendible que lo que existe en nuestro país es un proceso de paz. Porque para hacer la paz se necesitan dos partes, y para hacer la paz las dos partes tienen que tener interés en construir la paz. Lo que han demostrado estos 6 años es que hay una parte, que en este caso es el independentismo vasco, que tiene deseos, que tiene convicciones, que tiene propuestas para construir un escenario de paz, y hay un Estado que se opone a que tal escenario se pueda consolidar, que hay un Estado que mantiene una estrategia de provocación permanente con respecto a ese escenario, y que hay un Estado tan débil que se siente perdedor en un escenario de paz. Por tanto, nosotros y nosotras lo que entendemos es
que hay un Estado y un gobierno que le tiene miedo a este escenario y que, por lo tanto, lo que está tratando de hacer por todos los medios son fundamentalmente dos cosas. Una es mantener el pasado como si realmente fuera existente, mantener la presencia del pasado, aunque sea de forma virtual, porque ellos entienden que manteniéndonos en ese esquema, manteniendo un discurso antiterrorista, manteniendo un esquema antiterrorista, ellos, digamos, rehuyen su responsabilidad de entrarle a un debate que es evidentemente de naturaleza política. ¿Qué quiero decir con esto? Esta posición, que es inentendible por la comunidad internacional, ahora mismo hemos tenido ocasión de corroborarlo en nuestro viaje por Europa, tiene desde mi punto de vista varias razones de ser. Una son razones históricas. El Estado español, desde nuestro punto de vista, entiende que las soluciones democráticas son casi tan dramáticas como la propia secesión de Cataluña o del País Vasco. Ellos entienden que una solución democrática que ponga en duda la construcción ideológica, política que han construido hace siglos con respecto a eso que ellos llaman España, se pondría en riesgo si se forzara un acuerdo en términos democráticos, es decir, un acuerdo en términos de reconocimiento de la plurinacionalidad del Estado español y del derecho a la autodeterminación de los diferentes pueblos del Estado. Ellos consideran que eso es una tragedia y que eso no hace sino aplazar una agonía que desembocará indefectiblemente en la secesión de determinados territorios en el Estado español. Ese es el gran miedo y el gran complejo que tiene el Estado español. Y dos, el Estado español no tiene oferta política que hacer. Ese es su grave problema, esa es su gran debilidad. Por eso no quiere entrar al debate político. Por eso pretende seguir manteniendo un esquema antiterrorista que nos lleve definitivamente a mantener un debate sobre el pasado, porque tratando de mantener el pasado, aunque sea de forma virtual, lo que tratan de hacer es no encarar un debate que es un debate de futuro. Y el debate de futuro en Cataluña y en el País Vasco pasa por tres consideraciones fundamentales. Una, el proyecto de dominación de las clases oligarquías en el Estado español se fundamenta fundamentalmente sobre una cosa, sobre la indisoluble unidad de la patria española, y eso no lo debemos de olvidar. Ese es el eje central y la clave de bóveda de ese proyecto de dominación. Dos, nosotros y nosotras, desde la humildad, desde el absoluto respeto, consideramos que no existe posibilidad cierta de democratización del Estado español. Con esto no queremos ser desconsiderados con determinados sectores de izquierda que en el Estado español están emergiendo y están reivindicando el derecho a decidir. Al contrario, somos respetuosos con esos sectores, pero no renunciamos a nuestras propias convicciones. Y nuestras convicciones nos dicen que antes diríamos que a través de un análisis marxista y diríamos a través de un análisis, a través del aburrimiento, hemos llegado a una conclusión. Y es que llevamos durante años, muchos tiempo y muchos años, extendiendo nuestra mano para que sea una solución en términos democráticos, y la respuesta ha sido siempre no, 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 no. Por eso la denomino la estrategia del aburrimiento. Nos hemos aburrido. Ya no solo tenemos razones científicas para considerar que eso no es posible, sino que además ya nos hemos aburrido. Ahora, eso sí, desde una posición responsable, el independentismo vasco lo que le dice a esos sectores es una cosa, y es, si existe la más mínima posibilidad, aunque nosotros no la creemos, de democratizar el Estado español, nosotros estamos dispuestos a colaborar en ello. No tendremos ningún empacho, no tendremos ningún tipo de limitación ni intelectual ni política para poder hacer eso. Pero ahora bien, en justa reciprocidad y por honestidad intelectual, lo que les pedimos a esos sectores es otra cosa. El día que se compruebe que esa evolución democrática del Estado español no es posible, que ese proceso constituyente que algunos abogan por poner en marcha y desarrollar en conjunto el Estado español no es posible, por honestidad, voy a decir revolucionaria, aunque ya sé que ahora en estos momentos estas cosas dicen que no están de moda, yo no las expresaré de otra manera, por honestidad revolucionaria o por honestidad política, pongamos simplemente por honestidad, lo que les pedimos es que se sumen a los procesos constituyentes que sí son posibles en Cataluña, en Euskal Herria o en Galicia. Eso es lo que les pedimos, porque esa será la prueba de que efectivamente su máximo interés es cambiar las cosas. Y yo en eso siempre recuerdo al ilustre Castelao, cuando dijo aquello. Castelao era un galleguista convencido, un federalista convencido, que llegó a esta conclusión hace ya muchos años, de que no era posible la federación porque en la otra parte no había nadie que quisiera federarse con Galicia. Y entonces llegó a una conclusión que la expresó de la siguiente manera: no habrá nunca una España roja, ni una España democrática, ni una España republicana si antes esa España no está rota. Y yo estoy absolutamente de acuerdo
fantástica. No quiero extenderme demasiado en el tema de las páginas pendientes que tenemos que pasar en la historia trágica que ha vivido nuestro país. Antes he citado el tema de los presos y quiero volver a ponerlo encima de la mesa. Nuestra posición con respecto al tema de los presos es clara y es nítida en el conjunto de la coalición, en el conjunto del independentismo. Todos y todas tienen que salir, todos y todas tienen que volver a sus casas, todos y todas tienen que estar junto con nosotros y con nosotras construyendo nuestro país. Esa es la posición de principio. Sabemos que este es un tema delicado, y sabemos que hay temas delicados dentro de la delicadeza que es el conjunto del problema. Pero sí quiero poner encima de la mesa al menos una reflexión que cualquiera que se sienta demócrata y cualquiera que crea los derechos humanos tiene que compartir. Una cosa son los problemas políticos que pueden existir con respecto a determinados temas en el tema de presos. Pero los presos y presas que han cumplido ya una edad que los cursis llamarían provecta, que tienen muchos años y se están dejando la vida entre las rejas y los barrotes de las cárceles, tienen que exponer puestos en libertad por un mínimo criterio de humanidad. Y los presos y las presas enfermas que están en las cárceles españolas y francesas tienen que ser también, mínimamente, pues solamente por un criterio de humanidad, tienen que ser puestos en libertad. Y eso no tiene discusión política. Eso es simplemente apelar al sentido de la humanidad y al sentido de la defensa de los derechos humanos. Y por eso, en todos los foros en los que acudo, pongo encima de la mesa esta reflexión. Hay determinados casos que ya son flagrantes, hay determinados casos que ya no se sostienen. Los presos y las presas tienen que volver a sus casas, los presos y las presas enfermas tienen que volver inmediatamente a recuperar la libertad, los que tienen ya una edad avanzada tienen que volver a la libertad y se tiene que acabar de una vez por toda la política de dispersión, que no es otra cosa que una política de venganza, que no conduce a ningún sitio, que no tiene justificación jurídica, ni política, ni democrática, ninguna. Quiero hablar también muy brevemente del tema del desarme y de la agenda que todavía queda pendiente en nuestro país. Será un caso curioso, que no será en ninguna latitud del planeta, y es que hay una organización, en este caso ETA, que ha manifestado en innumerables ocasiones que tiene la voluntad de desarmarse y hay un gobierno que dice no quiero saber nada de ese asunto. Yo lo estoy manifestando en Cataluña y lo he manifestado delante de la comunidad internacional. Yo soy de los absolutamente convencidos que el Estado español no tiene ningún interés en que ETA se desarme ni que ETA desaparezca. Yo soy de los absolutamente convencidos, que durante muchos años, la propia existencia de ETA ha servido más o menos como una fórmula, un instrumento, ha sido instrumentalizada para ocultar determinados problemas en el Estado español. Curiosamente, lo que tengo que decir lo he expresado hoy a la mañana y ahora lo quiero volver a plantear. Cuando nos atacan a nosotros a nivel personal o al independentismo vasco, a nivel general o al independentismo catalán, no están haciendo una reflexión en términos éticos. La ética no tiene nada que ver. Lo que realmente no nos perdona, nos van a perdonar, y por eso nos lo han hecho pagar caro, es simplemente una cosa. Con respecto a mi persona, que desenmascarada su posición en 11M delante de todo el planeta cuando trataron de manipular masivamente a la población diciendo que aquellos atentados estaban cometidos. Eso es algo que jamás nos perdonarán. Pero yo diría aquello que dijo Varoufakis de los acreedores europeos. Yo llevaré con orgullo ese odio que ellos me expresan por haberles desenmascarado delante de todo el planeta y por haber puesto en evidencia lo que son. Y en segundo lugar, lo que no nos han perdonado es que dejemos fuera de la ecuación política vasca la lucha armada de ETA o la violencia armada de ETA. Yo he tratado de explicarlo hoy mejor en Cataluña Radio, porque a veces interpreto mal, pero yo estoy convencido de que cuando el enemigo interno que el Estado utilizaba permanentemente para tapar sus cloacas y para tapar todos sus problemas estructurales ha desaparecido, lo que ha ocurrido en el Estado español es que el régimen de la transición y el régimen nacido de la reforma postfranquista ha entrado en crisis. Que ha entrado en crisis el bipartidismo, que han estallado todos los casos de corrupción. Que la monarquía ha entrado en crisis y que además el debate territorial se ha puesto encima de la mesa y que además ya se abre paso la idea de que es necesario un proceso constituyente. Yo creo que eso ha sido posible no porque ETA ha tomado una decisión, sino porque esa decisión
ha generado unas condiciones de entorno que está haciendo posible que todo esto suceda. Por eso, ellos necesitan permanentemente decir que las cosas no han cambiado. Pero las cosas han cambiado, y han cambiado a mejor. Y nosotros nos sentimos orgullosas y orgullosos de haberlo hecho. Y además les decimos que vamos a seguir avanzando, que no vamos a perder la sonrisa, que no nos van a desviar del camino que hemos emprendido, porque estamos convencidas y convencidos de que ese es el camino que nos lleva a recuperar nuestra soberanía nacional y nuestra soberanía en términos sociales y populares. Y quiero aprovechar que estoy en este barrio para hablar de las víctimas. Nosotros siempre hemos sido muy respetuosos en este tema. Siempre hemos tratado de huir, de entrar en determinadas disputas dialécticas con las víctimas de la violencia de ETA. Y lo hemos hecho por un elemental sentido de honestidad y por un elemental sentido de responsabilidad. Quiero decir, estando en este barrio, donde sucedió un hecho trágico que todos conocéis y que está presente en la mente de exactamente todo el pueblo de Cataluña y los países catalanes, que yo no rehuyo ninguna de las responsabilidades que tenemos en la izquierda abertzale por lo ocurrido durante estos largos años. Que yo hago mío el dolor de las víctimas de este barrio, de esta Cataluña, de esta Barcelona, que las hago mío con absoluta responsabilidad, no tengo ningún empacho en decirlo. Y quiero decir que comparto desde la responsabilidad, desde la humanidad y desde el análisis político ese dolor. Y quiero decir con absoluta claridad dos cosas. Una, que eso jamás debió de suceder, que no debió suceder nunca, ese sentimiento que queremos expresar. Y dos, que como seguimos insistiendo en los últimos días, más que hablar de las víctimas, nosotras y nosotros vamos a poner en marcha un proceso para hablar con las víctimas. Y estoy convencido que eso también dará sus frutos, no a mucho tardar, eso es lo que espero. Y eso también contribuirá a que las estrategias de algunos le caigan y se abran estrategias que construyan escenarios mejores, escenarios más humanos y escenarios más justos. Voy a ir concluyendo porque antes he hecho una serie de prevenciones y ahora os quisiera hacer otra. Es, yo me he pasado 6 años y medio sin poder hablar, yo puedo pasarme aquí un par de horas como Fidel Castro contándonos cómo veo el mundo, cómo veo el país, cómo veo Europa, pero no lo voy a hacer. Quiero ir concluyendo diciendo que cuando nos preguntan qué queremos hacer a los independentistas vascos en los próximos meses y años, la respuesta la centramos sobre todo en 3 ejes. Rescate social, rescate nacional y resolución de los problemas pendientes que tenemos del conflicto que felizmente se ha superado por una de las partes, aunque la otra mantenga una posición absolutamente beligerante con esto. Creo que todos y todas podemos compartir aquí que si dice Pepe Mujica que los seres humanos venimos a este mundo a ser felices, a ser razonablemente felices, todas y todas tenemos un compromiso con construir las condiciones que hagan al menos posibles. Y eso significa que todos los seres humanos hayan nacido donde hayan nacido tienen que tener garantizados determinados derechos y determinadas necesidades vitales. Ese es nuestro compromiso, ese es el compromiso de la izquierda en el mundo y de todos los sectores progresistas del mundo. Y por eso, hablando de este tema, me quiero acordar de los refugiados, esos que están gaseando a las puertas de Europa, me quiero acordar de ellos y me quiero acordar también de esas mujeres del esas mujeres kurdas que combaten al ISIS, que me parece que nos están dando una lección de dignidad. Eso también es defensa de los derechos humanos. Necesitamos también el rescate nacional, necesitamos soberanía para construir políticas diferentes. Necesitamos recuperar esa soberanía nacional para construir políticas de igualdad, políticas que mejoren la vida de la gente, políticas que garanticen el bienestar de la gente. Y necesitamos también cerrar las graves heridas que deja en nuestro país un pasado lleno de confrontación y todavía los temas pendientes que antes he apuntado. Yo puedo decir muchas veces lo de ir finalizando, pero no me lo toméis estrictamente, pero sí quiero ir finalizando con las palabras de un poeta valenciano que dijo así o algo así: algún día no podremos más y entonces lo podremos todo. Algún día no podremos más y entonces lo podremos todo. Quiero animaros a que seguís y a que sigáis construyendo vuestro proceso. Quiero animaros a que no dejéis nunca de sonreír
quiero animaros a que nunca dejéis de ser amables con la gente, quiero animaros a que no dejéis nunca de ser felices, de ser solidarios y de ser felices en la lucha, porque esta es una lucha que merece la pena, esta es una lucha que nos hace mejores a todos y a todas, y es una lucha que merece la pena. Para finalizar, hoy en la comisión, en la comisión en la que he estado de portavocía de exteriores en el Parlamento de Cataluña, les he dicho, he concluido mi intervención con dos cosas. Les he dicho, os quiero hacer una invitación a que la primera embajada de la República Catalana la inauguréis en nuestro país. Luego probablemente nosotros en casa tenemos el problema de dónde se pone y eso probablemente nos situará casi al punto de la extinción en la izquierda independentista, porque hay entre navarros, los guipuzcoanos somos de mayor conformar, pero los vizcaínos y navarros tienen más problemas para estas cosas. Y luego les he dicho también otra cosa, estemos en el gobierno o no, pero si estamos en el gobierno vasco será el primer gobierno que reconocerá la República Catalana sin lugar a dudas. Deia Joan Salvat Papasseig que hi ha un home a la presó dels que avançaven. Avui diem aquí hi ha un home al carrer dels que avancen i lluiten entre nosaltres. Apreta molt les lents, apreta els ulls, obre d'aire els pulmons, obre bé els ulls, fes treballar el cap, controla el cor, no tanquis mai la boca, crida ben fort, deixa't anar, dona't tot tu, deixa't anar, dona't tot tu. El día que durarás, brazos libres y boques.
Companyes i companys, moltes gràcies per la participació, la benvinguda a Arnaldo Otegi Mondragón. Ara mateix us rogaríem que ens ajudéssim amb la recollida de cadires. Si cadascuna de nosaltres agafem una cadira i la portem fins a les gàbies que han situades al fons a la dreta, ajudarem molt a la recollida de totes les taules i cadires que hi ha ara a la sala. Moltíssimes gràcies.